Bueno, Bueno, sí, sí, ho anem si voleu explicant us, una us mica. expliquem una mica subjectivament pues, Sí, la i nostra vivència. tots els resis que esteu connectats Sí. al xat ens podeu ajudar i també donar el vostre punt de vista i bueno, ens podeu ajudar. Exacte. Sí. Ah, mira. Vale. Ah, vale, bueno, sí, justament Vale. això. Perfecte. Vale, Vale, si vols començar, bueno, comença tu sí, si si vols. vols, Júlia. Vale. Bueno, no sé molt bé per on començar, però si No, no fem per us ordre, puc si no. explicar Comença tu també el que perquè en vaig un dir al any... clínic. Sí, tu dius quina Perfecte. era aquesta pro de tria. Bueno, així doncs, en global estic bé, tornaria a fer la meva tria. I coses que crec que són bastant diferents d'altres hospitals és que, bueno, medicina interna és molt àmplia, no? I dona peu a que cada hospital sigui una mica diferent. Aquí, sobretot, com ja han comentat abans, doncs es tracta amb pacient agut. Tenim una AVI, no?, que està portada per internistes i això també et dona peu a tenir més maneig d'aquest tipus de pacient que potser en altres hospitals no és així. Després, en quant a infeccioses, una altra diferència és que tenim un servei de tropicals i bueno, crec que és una formació que és complementària i que està bé i que també és una diferència. I no sé si comentaríeu alguna cosa més. Bueno, a DRU es fan dos guàrdies, que en altres hospitals es fan menys i no comencem a fer guàrdies d'interna fins... Bueno, comencem a fer de motxilla a finals de RAU, que de fet hem començat ara fa poquet, i amb la idea de després de R2 ja, bueno, ja fer les guàrdies, que no sé si això ho sabeu, però bueno, es fan les guàrdies amb un adjunt que està localitzable, tenint el suport d'altres residents i altres adjunts de l'AVI, que és la unitat, bueno, la UCI d'interna. Llavors, bueno, això crec que és important saber-ho. I amb la meva experiència, de moment, ha estat positiva. De RAU he rotat a cardio, a nefro i a medicina interna i em queda per rotar a urgències. I bueno, no he tingut cap problema amb cap rotació. Crec que més o menys o sigui, els objectius que m'havia plantejat doncs, els hem anat assolint. I no sé què més explicar. Jo crec que una cosa, o sigui, una cosa que sempre suposo que us diuen que heu de preguntar és si hi haureu les guàrdies, aquí hi haurem totes les guàrdies, inclús hi haurem els dissabtes, i això jo crec que, o sigui, és d'aquest, no, després de la vaga es va aconseguir lliurar els dissabtes, jo crec que és una cosa bastant positiva, i aquí al nostre servei sí que és veritat que hi haurem sempre, i sí que és veritat que els dissabtes, si no pots hi haurem un dissabte, perquè per disponibilitat de sala no va bé, doncs hi haurem qualsevol altre dia de la setmana, si no podem venir junts. Preferentment divendres, però ens ho Sí. muntem, ens ho gestionem bastant entre Sí. nosaltres. Sí. Sí, aviam, jo per afegir a la Júlia, diguéssim, jo ara estic a R3, més o menys la meitat de rotacions ja les tinc fetes, em faltaria així gros, gros infecto i després pues, la major part de rotacions de medicina interna com a R gran. Jo recalcaria el que deia la Júlia i crec que han comentat els adjunts, és bastant rellevant. La meva raó de triar el clínic és perquè dins de la medicina interna, que té molt, bueno, que pot ser molt variable, el clínic jo crec que està enfocat, o com a mínim la nostra formació està bastant enfocada, al pacient agut, més que no pas al crònic. És a dir, fem, en general, fem poca consulta externa i molta sala d'hospitalització, molta atenció a urgències i a urgències per la idiosincrasia de l'hospital, com que no hi ha una UCI única, diguéssim, que doni suport a les urgències, jo crec que el maneig dels pacients aguts greus a urgències s'extén moltes vegades molt i com a residents grans de medicina interna doncs això ens toca fer-ho molt. I com que tenim la formació, doncs, són 6 mesos, no és una formació d'intensivista en absolut, però com que agafem certa mà Sí. a l'AVI, en tant que rotem allà com a principals, diguéssim, protagonistes, perquè al Sí, perquè som final els no, residents exacte, ara del comença a haver-hi servei, no? intensivistes i Exacte. probablement farem tots ja més cooperació, però que clarament la residència està enfocada als pacients Sí, aguts i sí, és en el sí. que probablement ens sentim més còmodes. I, de fet, també una cosa important a comentar és que portem el buscapàrons, no?, Sí, durant les durant la guàrdia de exacte. medicina interna. Això és veritat. Ah, exacte. No només la busca d'atur, sinó que s'estan desenvolupant pues, ara, sistemes pues, per intentar evitar arribar a aquests Detecció aturs, dels precoç, quals sí. pues, forma part l'AVI, també la Guàrdia d'Interna, amb la qual cosa entre aturs o preavisos o... Sí, és una part que a les guàrdies pues, cobra presència i de la que hem d'estar actualitzats sovint. Exacte. I Això és una cosa. una altra cosa que també és bastant diferent és que hi ha altres hospitals on a interna has de triar un itinerari. I jo crec que aquesta també va ser una raó per mi de pes per triar l'hospital clínic,
perquè si, bueno, si no tens clar quin itinerari vols fer d'entrada i vols tocar-ho tot més o menys per igual, o bueno, també tens com el handicap que l'itinerari va per nota també, sí, i llavors realment entres sense saber exactament què acabaràs fent, doncs, bueno, en aquest hospital no és el cas. És veritat que tots els QR sempre tenen la mateixa rotació, en temps diferents, però sempre tots tenen la mateixa rotació i els mateixos mesos de rotacions pels diferents serveis. O sigui, acaben sent rotacions equilibrades i equitatives. I si després a tu t'agrada molt alguna àrea en concreta, sí, doncs sempre pots dedicar externa, més, sí, o la rotació externa, o més temps, o participar en algun projecte si et vols involucrar, i si no, doncs no cal, no és imprescindible. Llavors, un altre punt pròpiament fort en el que, doncs, és que fem moltes sessions, realment. Jo no he estat a altres llocs, però la veritat tinc la sensació que fem, i a mi m'agraden molt moltes sessions, pràcticament cada dia les tenim programades. Algunes es programen des dels diferents subserveis, com bueno, això d'autoimmunes, d'infecto, les pròpies d'interna, de casos clínics que dinamitzen els adjunts. I després nosaltres mateixos, des de fa 2-3 anys, hem iniciat unes sessions que fem només els residents, entre els residents, d'actualització sobre temes. Exacte. És veritat que, a més, hi ha infinits grups de treball a l'hospital, dins del Servei de Medicina Interna i multidisciplinars, en el comitè de pneumopaties intersticials, on tu cada dilluns, si vols, t'hi pots connectar si t'interessa. Dins del Servei d'Interna, doncs, les diferents subseccions també fan moltes sessions. Llavors, Si vols formar-te extra, diguéssim, a nivell teòric, tens tot això que tu pots fer al teu gust. Jo recalco el mateix una mica que la Júlia i el Dani. Crec que és un molt bon hospital si t'agrada el pacient agut i formar-te en un pacient, en un perfil de pacient que és més crític que crònic o ambulatori. Més que res per això, no? per com està planificada la nostra residència i les nostres rotacions, perquè fem 6 mesos d'UCI, més 6 mesos de guàrdies que normalment són obligatòries, entre cometes, però que podries no fer-les si volguessis, de guàrdies d'UCI, o sigui, acaben sent pràcticament 6 mesos de rotació per la UCI més els 6 mesos de guàrdies, i després si vols i t'agrada i et sents còmode, doncs pots continuar fent guàrdies. Jo crec que això és un plus, no? Perquè et dona molta capacitat d'identificar pacients i de preveure quan s'està complicant un pacient, tant a urgències com a la sala d'hospitalització, com a qualsevol lloc, però també té la part dolenta de que si no t'agrada el pacient crític, doncs no deixa de ser una part molt important de la teva formació que està dedicada al pacient crític, no? I a part de, com deia molt bé el Dani, a part de les guàrdies de UCI, fer moltes guàrdies a nivell 2 d'urgències, que és com el nivell més crític. I això, o sigui, aquí, a les guàrdies d'urgències, normalment, quan estàs d'R gran, et fas càrrec de l'atur, també. Llavors, l'adjunt que tens durant el dia et pregunta normalment si vols baixar o no, però la nit normalment estàs tu de resi gran i comparteixes la nit, doncs et quedes tu amb l'atur. Jo crec que és una cosa positiva, però és veritat que t'ha d'agradar aquest tipus de pacient i és un canvi interessant si t'agrada això. L'exposició és gradual, realment. Acabes exposat i jo crec que és una cosa que nosaltres, entre nosaltres, parlem i podria arribar a ser problemàtica, però no ho és. Però sí. Que sí que és un hospital on acabes tenint una exposició a pacients que estan greus o s'estan deteriorant i on tu n'ets el màxim responsable o ets molt proper a ser-ho. Sempre està supervisat, tot i que de vegades puguis pensar que la guàrdia està sol, sempre tens l'adjunt i sempre pots trucar. Igual que les guàrdies estem molts de guàrdia en diferents... són dos, resi i adjunt. I el d'interna sempre té els de l'AVI, que al final som residents tots, amb el qual ens ajudem uns a altres i de vegades la guàrdia conflueix una mica. Les úniques guàrdies que tenen adjunt localitzable són les de medicina interna, perquè aquí sí que tu estàs sol a la guàrdia amb el buscar d'aturs. Per tant, les d'UCI com les d'urgències sempre tens la supervisió de l'adjunt. Bé. Mira, ens pregunten sobre la càrega geriàtrica. Geriàtrica.
L'hospital està al mig de l'Eixample i això és una cosa significativa perquè realment pues, la medicina interna actualment pues, jo crec que sí que atén molt pacients geriàtrics i us diríem mentides si no us diguéssim que potser el 60-70% de l'assistència... Sí, i aquí sí que ara, des de fa 2 anys, existeix l'especialitat de geriatria que està integrada, bueno, està com dintre, o sigui, és una part diferent i és una especialitat diferent, però treballem molt junts i és més a la plató i adjunts de medicina interna i ja geriatres contractats. Però, o sigui, ara ja porten 2 promocions de resis de geriatria, però fins ara érem nosaltres qui ho portàvem. Sí. I jo crec que a les sales de medicina interna sí que hi ha molt, com diria l'Anna, hi ha molt volum, potser el 60-70% és pacient fora de 70 anys. Sí, jo crec que això és una cosa que els que ens hem plantejat medicina interna, doncs jo crec que tia, tu has de plantejar que una gran part dels pacients són pacients pluripatològics amb geriàtrics que s'han d'optimitzar. Diguéssim que no tots són per estudiar moltíssim. I que no vol dir que, o sigui, que un pacient sigui o tingui 70 anys no vol dir que no, o sigui, tu portes la teva visió d'internista, O sigui, òbviament... Cada especialitat té la seva visió i nosaltres portem pacients de 70 anys amb la visió de medicina interna, que és diferent probablement de la visió d'un geriatre, que les dues es complementen i són molt bones treballar junts. Hola, és necessari saber català per a un millor desenvolupament dels serveis. No. A ver, no es necesario ser catalán, pero es verdad, no es necesario y de hecho muchos QRs míos no, o sea, vienen de otras comunidades autónomas o incluso de otros países y en cuestión de meses, 2 meses, ya pues haces oído, ¿no? Y entiendes, aunque no lo hables, no es necesario hablarlo, pero bueno, lógicamente pues todo el mundo habla castellano, pero bueno, es verdad que... Pues, ¿no? que se aprende rápido y que no supone una limitación. De hecho, hay muchísima gente que viene de otros sitios. Entre los residentes hablamos indistintamente. Sí, realmente, indistintamente. Sí, ara just ens heu pillat a tots tres, realmente la manera de hablar es cambia mucho según las situaciones. Sí. Mayoritariamente los informes en el hospital se hacen en castellano, la verdad que casi todo se hace en castellano. Por escrito, por lo menos, y después con adjuntos, es que depende mucho. Sí. Depende, yo soy de un pueblo de Huesca, yo soy castellano parlante, y sí que es verdad que pues, me formé en Cataluña, o sea, hice la universidad en Cataluña, he hecho la residencia en Cataluña, y he acabado hablando catalán, y sí que un poco depende, ¿no? Con quien empiezas a hablar en catalán, te acostumbras a hablar en catalán y luego cambiar el registro, pues igual cuesta un poco más. Pero no vas a tener ningún problema si hablas castellano. Todo el mundo te va a hablar en el idioma en el que tú les... O sea, todo el mundo te va a responder en el idioma que tú les hables. Y no creo para nada que vayas a tener ningún problema si hablas castellano. Sí. O sea, el servicio, y yo me atrevería a decir que el hospital entero, el hospital entero es bilingüe. Es que es realmente un sitio muy bilingüe. No supone un problema, ninguna limitación. Sí que es verdad, que es como digo, ¿no? Si tú empiezas a hablar con una persona en catalán o en castellano, luego igual es verdad que con esa persona te cuesta cambiar el idioma, ¿no? Pero no creo que, como digo, que vayas a tener ningún problema para nada. También. Pues a mí es una cosa que em preocupava quan m'estava plantejant venir a l'hospital perquè, no sé, no? Pues típic que hi ha rumors i estereotips a tot arreu. Però la veritat és que estic molt a gust, penso que, no sé, tots els corres són molt macos, hi ha bastanta vida social, la gent és molt simpàtica, si tens qualsevol problema, doncs a seguida estan allà, sigui personal o de la feina, i sí que es van fent activitats, no? Bueno, que ens gestionem nosaltres i al final són moltes hores i acabes fent amics de la teva especialitat i també d'altres, no? A mi és una cosa que em van dir molt quan jo vaig preguntar pel clínic, no? Que hi havia com mal ambient, competitivitat, no? I que a mi era una cosa que em feia molta por, però després quan jo vaig anar a preguntar als diferents hospitals, doncs jo no vaig tenir aquesta sensació. I jo el que us recomanaria si teniu si teneu este miedo esta duda, no? Venir a hablar con cualquiera de nosotros, os preguntáis, veis un poco cómo es el ambiente entre nosotros y yo creo que, bueno, al final todo son sensaciones y en este sentido, o sea, el ambiente que hay en el servicio yo creo que es mejor si... O sea, por aquí es un poco más frío todo, ¿no? Pero sería más fácil vernos o preguntarnos en persona, ¿no?
y yo creo que hay bastante buen ambiente. No puedo decir, no sé cómo son otros hospitales. Uh-huh. Yo cuando fui a preguntar, me acuerdo, en Vivich, en Valle, en otros hospitales también decían que había muy buen ambiente, pero yo creo que aquí no hay esta, no. este estigma de competitividad y de mal ambiente, al menos entre resis, no existe. Yo no he tenido esta sensación en 4 años de residencia. No, del ambiente, pues esto que dicen ellas, y después respecto a lo de que se trabaje mucho, ahí esto sí que es parte de la fama que tiene, como yo creo que como buen hospital grande y servicio de medicina interna, pues con muchas cosas, pues podría ser así. Pero yo creo que una cosa que ha repercutido bastante bien al hecho de que la carga de trabajo sea asumible y que realmente salgamos bastante puntual, pero yo tengo la sensación de que en general se sale puntual y que no llevamos, tienes malos días, pero en general el día es calmado y te da tiempo a hacer las cosas, puedes comer, o sea, raros son los días donde tú no puedes seguir una jornada laboral normal y tranquila y hacer las cosas pensándolas bien. Y a lo que ha repercutido muy bien esto es que ahora tenemos, como decía Alma, con nosotros residentes de geriatría, que al final, aunque no sumen, digamos, en el cómputo de los 6 que somos por año de promoción de interna, al final atienden las mismas salas que nosotros, con lo cual cada vez seremos más residentes para un mismo número de salas y en general es verdad que yo creo que en este sentido iremos más holgados. O sea, se trabaja, sí, uh-huh. Yo creo que se trabaja bastante y yo es verdad, mentiría si dijera uh-huh. que he salido muchos días súper pronto, porque es más los días que salgo a la hora que los días que salgo súper puntual, pero normalmente sales a la hora en la mayoría de rotaciones. Sí. No creo que se trabaje más que en cualquier otro de los grandes hospitales de Barcelona. No. O sea, todo, es un hospital terciario, es un hospital grande con mucho volumen y mucha carga asistencial. Y eso pues, hace pues, que a veces la dinámica de pasar sala, de revisar los tratamientos con los adjuntos y luego pues, de escribir los cursos y los informes, pues a veces acaba saliendo a las 5, más si tienes una sesión entre medio. Pero es eso, tenéis que restarle a las que sales tú a las 5, tienes que restarle el rato que has estado en la sesión y el rato que has estado comiendo. Exacto. Y hay que tener en cuenta que en interna el pase es a las 8:45, o sea que en realidad, ¿no? Incluso haciendo todo esto, se puede salir a la hora. Sí. Uh-huh. No sé si tenéis más dudas. Nosotros creo que ya más o menos hemos explicado lo que nuestra experiencia, ¿no? La residencia sí. Ay, mira, nosotros. Aquí hay. También hace de Platón. ¿Cómo se dice? Vale. La de Platón es un hospital que se integró dentro del hospital clínico hace 4 años, justo cuando yo empecé a hacer R1. Y yo creo que es una cosa muy positiva porque nos aporta muchas más camas y mucha más posibilidad pues de asumir pacientes y al final de salida también laboral. Entonces no deja de ser una cosa muy positiva, ¿no? Normalmente nos dividimos, el número de residentes se reparte equitativamente entre la 9-2, la 11-1 de aquí y la sede Plato. Es verdad que igual hay quizás en resis mayores hay alguno más aquí que arriba, pero de resis pequeños creo que es bastante muy equitativo. Similar. Sí, es rotativo realmente, o sea, cuando rotas 2 meses allí después te suele tocar aquí, vamos cambiando. Cuando rotas en plató, las guardias igualmente, al menos como ha sido hasta ahora, las haces en sede Villarroel, es decir, las 2 sedes, pese a que en el MAPS pueden parecer que están lejos, realmente vamos andando nosotros de unas a otras. Es algo a saber, por ejemplo, Alma hoy está rotando allí y baja, entonces, aunque tengamos guardia a las 4 o a las 5 aquí, pues estás en plató hasta comer, estás un rato después de comer si te queda algo por acabar y bajas a hacer la guardia a sede Villarroel, es decir... Esto no cambia por el hecho de estar allí. Y las sesiones y el pase de guardia, todo se hace simultáneamente en Plató y Villarroel, digamos, y se pone por Zoom o por Teams siempre y las sesiones son las mismas para todos. Y de hecho, los viernes hay una sesión extra en Plató, como de estas que os decía de subsecciones, que también se abre a sede Villarroel por Zoom. O sea, realmente están todas interconectadas. Al final es como una sala. Es como una sala más, solo que es enorme y está más lejos. Está separado. Sí. Pero no es un problema. Bueno, no es un problema, yo creo. Yo he rotat, he fet 2 mesos plató, 2-11-1, 2-9-2, i bueno,
no hay ningún problema. Sí, los pacientes bajan, si hay alguna prueba que en el hospital Plató, por sus características de antes, pues no tiene todas las tecnologías, pero entonces bajan con las ambulancias los pacientes, hacen la prueba y siguen el ingreso allí. Esto también hay una UCI allí en Plató que es más pequeña y que solo, sobre todo sirve como semicríticos, pero si se inestabiliza algún paciente allí, pues lo atienden hasta que puede bajar a sede Villarroel. Y sobre todo es interna, ¿no? Interna y geriatría. Sí, mayoritariamente es interna las plantas de Plató. Sí, y los otros especialistas están más, a lo mejor en calidad de interconsultor. Sí, bueno, se ha abierto ahora una unidad nueva allí de ortogeriatría, que la idea es que eso crezca, digamos, y ofrecer allí un servicio integral, digamos, al tipo de paciente, sobre todo ahora de fractura de cadera, que se opere allí, se ingrese allí, se dé la rehabilitación precoz allí y se vaya de alta. Esto creo que una planta, la idea es directamente dedicarla a ello y por ahí también rotamos. Sí, básicamente eso. Vale. Pues no sé si tenéis más preguntas o más dudas, no sé. Pero aprovechad preguntadnos cualquier duda que tengáis, porque yo creo que ahora es el momento y no hay pregunta tonta al final. Es importante. Sí, bueno, para los que estéis interesados, si no nosotros, algunos de nuestros compañeros, el miércoles se hará un tour por las salas del servicio y nos podréis conocer a los que estemos el pasado mañana, nos podréis conocer y hacer más preguntas si queréis en Petit Comité o en vida real, si os surgen durante estos 2 días y veis así los dispositivos. Exacto.